cap de la Regió Policial de les Terres de l'Ebre, Josep Maria Estela, ha defensat l'actuació dels Mossos d'Esquadra al xalet d'Alcanar entre l'explosió de la nit del dia 16 d'agost del 2017 i els atemptats del dia 17. Assegura que els TEDx van arribar a primera hora del matí, tot destacant la dificultat dels treballs per l'estat de les runes. Els pescadors de l'Ebre han mostrat la seva preocupació després que el govern català anunciés que gràcies a un conveni amb França, l'esturió tornarà a l'Ebre. Serà a principis de 2019, però el sector tem que hi hagi caça furtiva d'aquesta espècie pel seu valor al mercat gastronòmic. Espais lliures d'agressions sexuals i comportaments sexistes, racistes i LGTBI-fòbics. Aquest és el cartell que l'Ajuntament d'Alcanar ha distribuït per tot el municipi i les cases d'Alcanar, tot coincidint amb les festes majors. Volen erradicar i conscienciar la societat per evitar qualsevol atac que atempti contra la llibertat de les persones. Han activat diverses mesures que esperen ampliar amb un futur protocol municipal. Resten 2 setmanes per a l'inici de la temporada de futbol i el Club Deportiu Tortosa continua la pretemporada amb bones sensacions. Va guanyar el Roquetenc per 3-0 a casa i el tècnic Germán Inglés segueix perfeccionant el joc de l'equip. El club va aprofitar aquest amistós per presentar la plantilla i amb la il·lusió d'una temporada positiva amb el suport de l'afició. Un dels actes més esperats de les festes majors d'Amposta va tindre lloc aquest dimecres. El concert enguany va anar a càrrec d'Amic de les Arts, que va omplir l'exterior del pavelló 1 d'octubre. El grup barceloní va presentar el seu últim disc, Un estrany poder, però també va interpretar les seues cançons més conegudes, com Jean-Luc i L'home que treballa fent negoci. S'ha parlat molt sobre si entre l'explosió d'Alcanar Platja i l'atemptat de les Rambles la policia hagués pogut reunir suficient informació com per descobrir els plans dels terroristes. Un any després, els Mossos d'Esquadra defensen que l'actuació va ser la que va permetre l'escenari i que mai van descartar cap hipòtesi sobre què hauria provocat l'explosió. L'escenari està molt malmès, molt. Hi ha poques pistes per refermar, per saber què és exactament el que ha passat. L'aparició d'aquestes substàncies tipus acetona, àcid, etc., també ens fa pensar en la possibilitat de que allí hi hagi algun tipus de laboratori clandestí que es dediqui a la fabricació de substàncies estupefaents, i tampoc descartem doncs, que hi hagués algun tipus de manipulació d'artefactes explosius. Els TEDx no arriben tard, els TEDx arriben a primera hora del matí perquè necessiten la llum del sol per poder treballar, i són els nostres TEDx els que arriben allí a primera hora del matí. La Guàrdia Civil no ens ofereix els seus TEDx, entre altres coses perquè nosaltres sí els tenim allí treballant. Haguéssim pogut treballar la nit amb grans focos de llum i pues, potser sí, però no hagués estat el mateix. Es necessitava la llum del sol per saber, per poder trobar elements que ens diguessin què és el que havia passat allí. No cal oblidar que ells estan treballant allí durant 3 setmanes i traient pedra per pedra de la runa que queda allí per poder trobar elements que llavors ens han servit, i de molt, a nivell probatori a la causa. Tot canvia poc abans de les 5, amb la segona explosió, mentre Mossos i bombers desenrunen la casa. Es van teixint la informació que tenim, comencem a saber la identitat de la persona que ha dut a terme els atemptats de Barcelona, i a partir de que sabem la seva identitat i la lliguem amb aquelles investigacions que nosaltres havíem fet, que coincidien i feien cap també a la seva persona, comencem a lligar ja que té una relació directa. Durant l'últim any, els Mossos han reforçat la presència d'agents armats a les Terres de l'Ebre en motiu de grans festes, com la del Renaixement de Tortosa. Tot i que aquests protocols antiterroristes, com els de prevenció de la radicalització islàmica, ja es treballaven des d'abans del 17 d'agost. Ens veuran, per exemple, en llocs que abans potser no hi érem tant, com la Cabalgada de Reis, o com l'idea abans, congregació de persones, festes majors, la professó de la Mare Déu de la Cinta. Són espais que nosaltres els donem una especial protecció i que, per tant, segur que ens veuran més, o ens estan veient més. 7 Mossos de les Terres de l'Ebre van ser els únics policies ferits durant el 17A a causa de la segona explosió d'Alcanar, un d'ells en estat greu que encara segueix de baixa. Gràcies a l'aixecament parcial del sumari del cas, s'han pogut conèixer molts detalls dels moviments que feia el grup jihadista per les Terres de l'Ebre i en concret pel Montsià.
Segons va declarar un conegut de l'imam de Ripoll, haurien arribat al canal 2016 després de fer la temporada de la taronja. Van ocupar el xalet de l'urbanització Monte Carlo i van aparentar fer vida normal i corrent. Compraven i feien moviments bancaris a la Ràpita i fins i tot es van empadronar al canal. Des de llavors, l'Ajuntament ha endurit el sistema per empadronar-se i ara, en cas de no ser propietari o llogater, és necessari un informe de la policia local. Miren, segons diferents criteris, segons mitjans, diferents mitjans que ells tenen, testifiquen o averiguen si aquella persona està ocupant aquell lloc i si aquell lloc està previst que sigui un domicili per a poder viure, no? Una vivenda en les condicions mínimes per a poder-la ocupar. Un altre detall que s'ha conegut és que van ser usuaris dels serveis socials d'Alcanar i el Consell Comarcal del Montsià. Van dir que estaven a Alcanar vivint i que, bueno, pues que necessitaven feina, que estaven en recerca de feina, se'ls va oferir el servei de recerca de feina i quan van comentar que tenien unes altres necessitats a cobrir, pues van entrar dins del circuit, entenc, dins del circuit d'ajudes que s'ofereixen a tothom. Qualsevol persona que se dirigisca a serveis socials en una demanda s'avalua el seu cas i se li otorga l'ajuda necessària si és preceptiu. Des de l'Ajuntament també lamenten el tractament informatiu per part de molts mitjans, posant el focus en la percepció d'ajudes socials, ja que diuen contribueix a perpetuar estereotips. Abans de l'arribada del cirulo a l'Ebre, hi habitaven moltes altres espècies. Amb les preses i els assuts, la fauna del riu ha anat canviant i fa uns anys va desaparèixer l'esturió, una espècie que ara el govern vol reintroduir gràcies a un conveni amb el govern francès. Per l'arribada, però, caldrà esperar uns mesos. En l'actualitat al riu Ebre s'hi pesquen carpes i cirulos, però la preocupació passa ara perquè el govern vol reintroduir l'espècie de l'esturió. És una preocupació que tenen les societats de pescadors d'aquest riu perquè l'esturió té moltes propietats culinàries, cosa que preocupa la caça furtiva d'aquesta espècie. L'esturió és un peix molt apreciat culinàriament i pot repercutir en problemes de furtivisme. Llavors, tot el que sigui un augment de la vigilància als trams del riu on la gent desenvolupa l'activitat de la pesca esportiva, sempre és bo. Perquè avui en dia, per desgràcia, hi ha gent que no es comporta com deveria al riu i pues, embruten, fan fogueres. Tot i que el sector està preocupat, confia de l'efectivitat de les institucions per implementar la vigilància i evitar-ne la caça furtiva. Creiem que millorarà el tema, ja que l'esturió, si aquesta gent l'acaba pescant, no tornarà a l'aigua. I llavors, al ser un projecte amb fons europeus, si no m'equivoco, i que costarà uns diners al govern, estic segur que ells intentaran que això no passi, que es mantingui, que l'esturió torni a ser part de l'Ebre com era fins fa uns anys, abans de la construcció de totes les represes i demés. Per la reintroducció d'aquesta espècie a l'Ebre, però, caldrà esperar fins l'any vinent, tal i com va anunciar el president de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre en la presentació ara fa dos mesos de la rampa que va construir-se a la sud d'Ascó perquè permetés la fàcil mobilitat pel riu de les espècies que hi habiten i també les que volen ser reintroduïdes i que algun dia van ser autòctones. Avui hem vingut fins aquí, fins Riba-roja d'Ebre, just al costat del riu Ebre, perquè ara a l'estiu s'intensifica la pesca esportiva. Es pesquen cirulos i carpes, i a l'estiu augmenta la gent que ve aquí, al riu Ebre, i just aquí a Riba-roja hi ha molts dels seus establiments per quedar-s'hi durant tot l'estiu i pescar totes aquestes dues espècies. La calor no tan sols porta turistes a les platges de l'Ebre, sinó que també els porta a l'interior. La pesca esportiva és un dels principals motius i a Riba-roja d'Ebre en tenen un clar exemple. És l'època més forta de pesca, sobretot en el tema del cirulo, és quan estan més actius. Ara fa molt poc han acabat el desove i els grans començaran a menjar i serà quan la pesca estirà més a tope a l'Ebre. Des d'aquí fins al novembre, desembre, depèn l'any, depèn com està el riu, la temperatura de l'aigua, és quan més fluència de gent tenim a pescar. Tant és que la pesca treu a gent d'arreu del món que Lluís va conèixer a un dels seus millors amics amb aquesta activitat. Soc molt amic de Lluís, que justament ens vam conèixer en aquest lloc. I bueno, jo el mateix soc de Riudecols, vinc de Tarragona i sempre m'ha mogut molt la pesca des de ben petit, és el que m'han ficat des de ben petitet. I bueno, mira, jo ara porto un any i mig vivint aquí dalt amb una noia i amb un nen que és super a gust. I et dic, la pesca és molt bonica, en canvi no només el que és la pesca, sinó estar
el que diem a la vora del riu. La pesca esportiva ha suposat un impacte econòmic molt fort per Riba-roja d'Ebre, tant que la població va augmentar de forma notòria per l'arribada d'alemanys i francesos que han triat aquest municipi per fer d'aquesta afició un mode de vida. El CAN ha posat en marxa una campanya de conscienciació per evitar les agressions sexuals o els comportaments sexistes, així com actituds racistes i LGTBI-fòbics. Ha sigut durant aquest estiu que el consistori ha enganxat cartells al CAN i les cases a totes aquelles zones turístiques i d'oci, sobretot nocturn, coincidint amb les festes majors. Naix com un projecte de sensibilització i erradicació d'actituds sexistes. El CAN vol ser un poble lliure d'agressions sexistes. Per això hem engegat aquesta iniciativa, l'hem posat en marxa des de l'Ajuntament per a coincidir en aquestes festes de les cases, tot i saber que en el tema de les agressions sexuals hi ha molta feina a fer i que no tot comença i s'acaben aquestes festes de les cases i continuarem treballant en aquest aspecte. Entre les mesures que s'han aplicat destaca la millora de la il·luminació a la zona portuària i del passeig marítim. També hi haurà la presència de més policia i s'ha creat la figura dels referents violetes, persones que estaran en els espais on es dugui a terme alguna activitat i a la qual podran dirigir-se les víctimes en cas d'agressió. El nostre objectiu és aconseguir que la paraula normalitat tingui tot el sentit del món en el nostre dia a dia, en tots els nostres espais, àmbits, accions i actuacions que fem com a ciutadans i ciutadanes d'un país que volem aconseguir que sigui un país lliure, respectuós i tolerant. Des de l'Ajuntament pretenen consensuar principis i estratègies per abordar aquestes temàtiques des d'una perspectiva comunitària. El projecte vol acabar creant un protocol municipal d'actuacions. Deltebre, Amposta i l'Aldea estan celebrant les seves festes majors durant aquesta setmana. Són varis els actes religiosos que es duen a terme durant les festes majors dels municipis, però l'ofrena i la processó són dels més importants en quant a tradició i mobilització dels veïns. En motiu del 15 d'agost, festivitat de la Mare de Déu de l'Assumpció, es van celebrar alguns d'aquests actes en els tres municipis. A Amposta va tenir lloc la missa i processó en el seu honor. A l'Aldea l'ofrena als patrons i en el cas de Deltebre pel matí es va celebrar una missa en honor a la Mare de Déu i per la tarda l'ofrena, que també va ser en el seu honor. Van ser molts els veïns que van participar perquè aquests actes fossin possibles. En el cas de l'ofrena, es tracta d'un esdeveniment on participen gran part de les entitats i associacions de les poblacions. Les festes seguiran fins el 19 d'agost en tots tres municipis, amb un ventall molt ampli d'actes tradicionals com són els bous o les menjades populars. També hi haurà altres actes més actuals com la Festa Country a Amposta, el primer Night of Music Festival a Deltebre o la Festa Holi a l'Aldea. Flix es troba immers en la seva festa major. El passat 14 d'agost es va donar el tret de sortida a 5 dies amb centenars d'actes, des dels religiosos, passant pels esportius, les activitats organitzades per als més petits i les d'oci per als més joves. Els pregó van a càrrec del filòleg i un dels membres fundadors del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, Xavier Vega. Deixeu-me desitjar-vos les millors festes majors. Xaleu, adéu, canteu. Penseu-vos, estimeu-vos. I visiteu la plaça Major, que està molt bonica, amb els paperets grocs, i visiteu el carrer Amassadora, que els veïns han engalanat i que han convertit en el carrer més bonic d'Europa. I no dic del món, perquè si no, diríeu que sóc un exagerat. Una de les activitats més multitudinàries es fa a la Llera del riu Ebre, un dels trets identitaris del municipi. Es van dur a terme curses de natació i la llançada al riu de melons i síndries i, com no, la tradicional cursa de puntones. La Festa del Riu, que és l'acte més emblemàtic del nostre poble, perquè és un acte molt tradicional, no? En les curses de puntones, que bueno, des de principis del segle XX que tenim aquestes curses. Se fa molta festa al riu, la gent se tira l'aigua, és un dia que obrim el riu a la gent, no? Que normalment no està obert. Durant les festes, que finalitzaran el proper 18 d'agost, hi haurà correbars, ballada de sardanes, festival aquàtic, la rua de carnaval d'estiu i també s'entregaran els guardons del primer premi de narrativa, entre d'altres moltes activitats. Dos persones és el balanç final de morts per cop de calor a les Terres de l'Ebre. El Departament de Salut ha confirmat un total de 23 morts a Catalunya per l'onada de calor.
Les víctimes tenien entre 41 i 100 anys i totes tenien factors de risc previs. Aquesta és la xifra més alta des que hi ha registres, fa 14 anys. L'1 de setembre tindrà lloc la quarta edició del TEDx Lleu d'Amposta a l'Auditori de la Fila, un esdeveniment de joves talents que sota el lema No Limits For Us volen transmetre un missatge clau al món en el que no existeixen ni límits ni barreres que puguin aturar el seu talent. Art efímer enmig de la natura del massís del Port i la màgia de la nit al projecte Els Ports, Natura i Art, dirigit per l'artista Sergi Quiñonero sota el paraigua de l'Opati, Centre d'Art de les Terres de l'Ebre. L'activitat es durà a terme el 26 d'agost i hi haurà 6 intervencions molt variades de tot tipus d'art. Que què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tanca l'aixeta quan es raspalla les dents. O que recicla el paper i escriu per totes dues cares. Que sempre apaga el llum quan surt d'una habitació. Gent que gaudeix de quilòmetres d'autonomia sabent que el seu cotxe produeix mínimes emissions. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs, més del que et penses. Aquesta és la plantilla del Tortosa per a la temporada 2018-2019. El partit amistós davant el Roquetenc va servir per fer la presentació oficial del primer equip, que enguany jugarà segona catalana i que estarà dirigit pel tècnic Germán Inglés. Una plantilla renovada, com també la directiva que està encapçalada per Mariano Curto. Esperen que l'afició gaudisca d'un bon nivell de futbol i recuperar la il·lusió per retornar l'equip a primera catalana. Posarem el Tortosa al lloc més alt que poguéssim. Però només ho podem fer si l'afició ens ajuda. L'afició, la ciutat, ens hau d'ajudar. Ens podem equivocar, segur. Intentarem no equivocar-nos, però com a mínim sapiguéssiu que farem el que poguéssim per posar el Tortosa al lloc que li correspon. Nova temporada i nous reptes. Esperem que aquesta campanya també sigui l'inici d'un projecte conjunt en altres entitats per fer més gran el futbol tortosí. El futbol hauria d'estar tot unificat aquí a la nostra ciutat, perquè si anem tots units i fem pinya, jo crec que podem tirar endavant projectes més grans. La ciutat i l'afició que tenim aquí, diversificada, si la unifiquem, que pot donar projectes de futur inclús potents i podem estar a l'altura d'altres clubs de la província. El Tortosa es va imposar per 3-0 al Roquetenc amb els gols de la Torre, Dani Bel i Pol Benito. Germán Inglés continuarà amb la pretemporada amb el torneig Mariano Toa, que es disputarà el proper 26 d'agost i que jugaran contra l'Amposta. 400 metres de natació, 17 quilòmetres de bicicleta i 3,5 de curs a peu. Aquestes van ser les distàncies de la 8a edició del Triatló Cross de Campredó, en la qual es van imposar Pili Gómez i Albert Torres en la modalitat individual. Enguany, la competició era Memorial Moisés i Sandra, dos veïns del poble desapareguts el passat mes de novembre en un accident de trànsit. Aquest any hem invertit molt de temps i molta il·lusió en aquest triatló perquè està dedicat a la memòria dels nostres companys, Moisés i Sandra. Moisés, que va ser el primer president del nostre club i que desgraciadament va morir en un accident de trànsit el novembre passat amb la seva dona Sandra. Per tant, és una cursa que ens fa molta il·lusió, en la que hem aconseguit moltíssima participació, molta gent de fora, i la veritat esperem que sigui una tarda en què tothom se passi molt bé. I en la modalitat per equips va guanyar Flying Lizard, seguit per Viejas Glorias i Chicuelos de l'Almacén. Un cop va finalitzar el triatló absolut va ser el torn de l'escolar, en el qual els més joves també van competir com a triatletes. El bàsquet s'ha traslladat als carrers de l'Ampolla, concretament al Port Pesquer, per jugar al torneig Streetball. Aquesta és la 24a edició d'aquest torneig i des del 6è any es celebra en memòria de Conrad Miralles, company de l'organització. Encara ni havia nascut, perquè això fa 24 anys, i per tant hem agafat el relleu d'uns amics nostres del bàsquet i va passar perquè portàvem 6 anys fent este event i va morir este company que era un aficionat. Gràcies a aquest grup d'amics li volia fer un record, vam poder fer este torneig, este streetball, i per sort és el 24 any que es pot fer. I sempre han pogut omplir, sempre han pogut fer esta festa i això va en honor a ell.
El torneig es juga en la modalitat 3x3 i hi han participat una setantena de persones en grups open, que és fins als 15 anys i absolut. Es tracta tot plegat d'una jornada per gaudir d'aquest esport i del bon ambient que es crea any rere any. Cada equip consta de 4 components, per tant, bueno, són uns 60-70, unes 60-70 persones, més tota la gent que ve a veure-ho. I bueno, surt un bon torneig durant tot el dia i a disfrutar. L'esdeveniment ha estat organitzat per ACB 2008 i l'Ajuntament de l'Ampolla. A més, és col·laborador amb la Fundació Noelia. Nens contra la distròfia muscular congènita per dèficit de col·làgen 6è, malaltia minoritària i degenerativa que a dia d'avui encara no té cura. Els concerts s'han convertit ja en un clàssic esperat de les festes majors d'Amposta. Ahir, al pavelló 1 d'octubre, es va omplir de gom a gom per veure i escoltar Eric Vinaixa i els Amics de les Arts. El músic de Miravet va presentar al públic del Montsià el seu tercer treball en solitari, Caos a mig camí, i amb la seva música va fer cantar i ballar a tots els assistents. Tot seguit, va pujar a l'escenari al Plat Fort de la nit. Els Amics de les Arts van visitar Amposta per oferir el seu últim disc, Un estrany poder. Estem molt contents de poder venir a Amposta a fer el concert perquè ens costa una mica baixar cap aquí. Ens és fàcil anar cap al País Valencià, però a vegades aquesta franja ens costa apropar-nos-hi. I la veritat és que quan ens van fer la proposta de venir a la Festa Major d'Amposta ens van fer molt feliços, perquè és un territori on el seguidor és molt seguidor, té moltes ganes de que vinguem i és molt empàtic i ens va fer molt feliços, la veritat, venir aquí. Els músics de Barcelona van oferir part del seu repertori més conegut amb cançons com Jean-Luc, 433 i L'home que treballa fent de gos. La nit, però, encara va deparar una última sorpresa. Els músics es van amagar, la gent va reclamar el bis i quan aquests van sortir a l'escenari de nou ho van fer al 6 amb la samarreta blava antitransvasament. Amb aquesta nota tintada de reivindicació, els Amics de les Arts van posar punt i final al concert, però no a les festes, que segueixen fins al diumenge 19 d'agost. Un canareu i un casenc van iniciar el 2016 un projecte musical després de molts anys d'amistat. Aquest projecte s'anomena Sucre, un grup amb un estil personal mesclant el pop-rock amb alguns tocs de rumba en format acústic. El dilluns van tornar a les seves arrels actuant a les festes de les cases d'Alcanar, on van ser molt ben rebuts. Normalment el grup Sucre sabeu que hi ha un component de les cases i un d'Alcanar. A més de que són aquí, que estem molt contents, ja fa temps que estem seguint les seues actuacions i per tant creiem que tenen que actuar a les cases perquè se ho mereixen i perquè ho estan fent molt bé. El grup va rebre l'estima i el suport dels veïns que van assistir en aquesta nit de retrobaments. Un grup que mostra en les seves lletres la intimitat i sensibilitat de les seves experiències i la d'altres posant-se en la seva pell. Ja sigui en català o en castellà, són capaços d'arribar al públic amb les seves lletres i melodies. Sota el lema que la música estigui sempre en el teu viatge, duen a terme la seva gira, que arribarà fins Bilbao i Vitòria. Les festes d'Alcanar seguiran fins el 19 d'agost i tenen preparades activitats molt variades, des d'actes amb bous fins al ball de gala o la festa de l'aigua. En el repàs de les xarxes socials destaquem les següents publicacions. Fernan Bel, diputat al Congrés, contesta al Twitter una publicació d'Albert Rivera, president de Ciutadans, en què afirmava que l'arribada de turistes nacionals s'havia desplomat un 50% a Catalunya. Bel ha desmentit aquesta informació amb les dades de l'INE de la despesa turística. A més, ha acusat a Rivera de fer demagògia. Xavier Pallarès, delegat del govern, va estar al pregó de festes majors d'Ascó. Va fer dos piulades de l'esdeveniment, una dedicada a les paraules de l'alcalde del municipi en reconeixement de la llibertat d'expressió i cap a ell mateix. L'Ajuntament de Tortosa informa a través del seu compte de Twitter que es sumen a la proposta de l'Associació Catalana de Municipis del 17 d'agost fer 5 minuts de silenci i llegir un manifest que ha estat escrit per l'associació en record de les víctimes. Repassant l'agenda de l'Ebre Notícies, destaquem els següents esdeveniments del divendres 17 d'agost. Es compleix un any dels atemptats de Barcelona i Cambrils i Tortosa serà una de les ciutats on s'homenatjarà les víctimes i es farà la lectura del manifest en la seva memòria. L'acte tindrà lloc a la plaça de l'Ajuntament i es faran 5 minuts de silenci.
A les 7:30 de la tarda s'inaugurarà la tercera edició del Food and Fashion al Sant Carles Marina. L'esdeveniment tindrà lloc del 17 al 19 d'agost. A les 10 de la nit es celebrarà el concurs nacional de vestits de paper d'Amposta. El canal Terres de l'Ebre retransmetrà en directe l'acte. Hola, benvinguts novament a l'Espai del Temps en una jornada de dijous que ha estat marcada pel pas de nuvolades a molts punts de la demarcació de l'Ebre. Ho veiem tot plegat millor amb la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat, aquesta perturbació que des del País Valencià s'endinsava cap a les Terres de l'Ebre i això sí, amb el pas de les hores s'obrien algunes clarianes, encara que és possible que precipiti al llarg de la tarda en qualsevol punt de la demarcació. De cara a demà, la jornada començarà ja amb el cel entre poc i mig ennuvolat a tota la demarcació, amb temperatures que estaran al voltant dels 21-22 graus a punts del litoral i més baixes cap a punts de l'interior. De cara a la tarda s'espera ja alguns xàfecs, sobretot cap al sud de la demarcació, que seran menys probables cap a comarques del nord i de l'interior, amb una temperatura màxima que no experimentarà massa canvis, valors al voltant dels 30 graus o una mica per sobre. I pel que fa a la resta del sector, la jornada ja començarà amb força núvols cap al sud del Baix Maestrat, també l'Alt Maestrat i fins i tot la comarca dels Ports, núvols, això sí, més trencats cap al nord del sector i amb una temperatura mínima que baixarà a valors al voltant dels 13 graus cap a la ciutat de Vall de Roures o fins i tot cap a la localitat de Morella, valors força frescos per l'època de l'any. De cara a la tarda és possible també que precipiti a punts de la comarca del Baix Maestrat i el cel estarà molt ennuvolat cap a l'interior, però amb menys probabilitat de pluja, tot plegat amb una temperatura màxima que no experimentarà massa canvis, valors al voltant dels 29 graus, per exemple, de Vinaròs i més baixos cap a la ciutat de Morella. I de cara als propers dies s'esperen jornades marcades pel sol, sobretot ja a inicis del cap de setmana i inicis també de la setmana vinent, tot plegat amb una temperatura que anirà a l'alça. I de moment és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya. Sense por i has brillat més que el sol, ets la mare ancestral.